Hola, anem a veure la segona pantomima, que és la del jazz. Primer, anem a veure un cavall. Aleshores, amb el dit anem a assenyalar la trajectòria que farà el cavall, mentre fem el so del cavall. Fem el relinx del cavall i sense acut agafar un llaç. Agafem el llaç. D'este llaç ara anem a fer el nus. Li peguem la volta a la mà, fem la forma del llaç i ara anem a pegar-li voltes per a fer el nus. I anem a estirar la corda, que és, fem un poquet de tensió i al final accent. I ja tenim el llaç. Ara anem a fer punt fixe relatiu, és a dir, les nostres mans han d'estar a la mateixa distància i en la mateixa direcció. Si una mà se maneja així, s'hem d'imaginar el llaç i aleshores l'altra seguiria aquest moviment. Sí? Per a fer el llaç i el soltem. Quan el soltem, el llaç va molt ràpid, aleshores l'hem de soltar ràpid. Agafar, soltar, però ràpid. I el cos un poquet darrere, fins que ja tenim el cavall i fem la tensió i un poquet el rebot de que ja tenim ahir el cavall agafat. Un poquet de rebot. I aquesta seria la primera part. Anem a fer-la tota seguida. Estem tranquil·lament. Ostres, un cavall. Ai, un llaç. Ting! Vale? Bé, anem amb la segona part. Ja tenim el llaç. Anem a fer la il·lusió del tirar i afluixar. Aleshores, n'hi ha certa tensió en els braços, certa força. Sí? Aleshores, n'hi ha moment de tirar i d'espentar, ai, que me tira i tire cap a dins. Vale? Este moviment, provem un poquet, fins que el tenim cap a nosaltres i anem a agafar, tirem el pes cap a davant i espentem. Soltem de darrere, agafem, punt fixe en este moviment, ahí n'hi ha punt fixe i agafem. Soltem i estirem. Vale? I fem este moviment més ràpid. Sí? Perdó, en la segona part se m'havia oblidat, en este tira i afluixa n'hi ha un moment que tira i aleshores la cama va cap a davant, s'alça, perquè ens tira. Sí? El moviment és tira, primer van els braços, després va la resta del cos i per últim la cama. Però agafem. Agafem. I ara ja sí, estirem del tot. Una vegada hem estirat, ell pot, aleshores, girem per estirar per dalt. El mateix. Vale? Una vegada ja ho tenim ahí estirat, tenim així un piló. Pong. Veieu el piló? Pong. Aleshores, anem a pegar-li ahí un nus al piló. I ja tenim ahí la corda nyugada. Anem a fer tota seguida esta segona part. Vale? Teníem el llaç i soltem. Tenim ahí el cavall agafat. Vale? I n'hi ha un tira i afluixa. Tira i afluixa. Uai! Uai! Pum! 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 Vale. Anem amb la tercera part. Ara anem a botar la corda. Tenim així la corda i anem a fer la il·lusió de que està així la corda. Vale? Igual que fèiem amb el mur, marquem que està la corda. Marquem que està la corda, anem cap a davant, cap a darrere. La corda té certa elasticitat. La marquem ahí i anem a botar-la. Ui, a veure com passa. No puc. A veure, botant. No puc, vale. Doncs vaig a espentar-la.
muscles cap a dalt i... Vale. I passe la mà i... Vale, tinc ahí la corda. I de sobte la corda se solta. Au! I... Au! Me tira cap a davant. Au! Me tira cap a darrere. Au! La baixe i torna a passar-la. I... Vale? Anem a fer seguida esta segona part, esta tercera part. Vale? Ja he enllugat la corda, aleshores vaig a visualitzar-la. Vaig a fer la il·lusió de que està ahí la corda. Està ahí la corda, sí? Està ahí la corda, m'aprope, m'allunye i vaig a intentar passar. Intento passar, però no puc. No puc. A veure botant. Res. Vale, doncs vaig a espentar-la cap a baix. Passe la cama. I... Au! No, ahí hauria de baixar més la cama. El braç. Au! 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 Vale, he de... Este moviment. Sinó que... La baixe, passe la cama i poing! Rebota ahí de la corda. Molt bé. I vaig a l'última part, que és marque la corda així des de darrere i la vaig a... Trac unes tisores i la vaig a tallar i a llançar el cavall i a dir-li adeu. I me'n vaig un poquet adolorit. Anem a fer tota la pantomima seguida. Bang! Hey! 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 Bonk! Bonk! Doing! Au! Oi! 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 Doing! Au! Bé, practiqueu, jo us recomano mirant-se a un espill per a veure exactament tècnicament com queda i practiqueu primer tècnicament i després ja li fiqueu la intenció i l'acting, ¿vale? Fins una altra.